Detener grabación 1 cara en el centro. Habla desactivada. Hola família, què tal? Avui us vull fer una cançó d'un autor que no us n'he fet mai cap d'ell en aquests vídeos que us faig. I no és perquè no m'agradi, al contrari, és un autor meravellós, a part de ser un tio fantàstic i un bon amic. És una cançó del Joan Isaac. El Joan Isaac és un d'aquells cantautors anomenats de la nova cançó que potser no ha tingut massa tanta rellevància com el Serrat, com el Llach, com el Raimon, o com la Maria del Mar, o com tants altres, però no vol dir que sigui menys bo. A mi m'agrada molt, per cert. Jo no el vaig descobrir per contra del que pugui semblar a casa, escoltant-lo amb els pares. El vaig descobrir sentint-lo a la ràdio. Em va agradar i el vaig buscar. I em vaig començar a comprar els seus discos i ara a nivell digital pots tenir-ho tot amb un clic, que això és meravellós. I aquesta cançó es diu Els infants de 80 anys i parla amb moltíssima tendresa de la gent gran. Són infants desmemoriats que caminen a pessetes i tremolen com les fulles, que lategen en la tarda. Si te'ls mires et responen amb somriures com agulles. No recorden com es diuen. Indefensos desconeixen si és hivern o és primavera. Si és hivern o és primavera. Si és Milà o Barcelona, la ciutat on es passegen de bracet de la tendresa. De la tendresa. Et pregunten 1000 vegades el mateix que fa una estona, però no es cansen i insisteixen. Però que bé que se'n recorda de la fam, de l'estraperlo, de refugis i sirenes, de Durrut i els vienesos, de Bellxite, de Guernica i dels somnis fets a miques, i dels somnis fets a miques. Si te'ls trobes a Caronals, acompanya'ls que no es perdin, són tan fràgils com la brisa. Els infants de 80 anys, els infants de 80 anys. Infants de 80 anys, els infants de 80 anys. Habla activada. Detener grabación.